La sentència de l'Audiència Provincial de València, que es comunicarà demà a les parts, ha declarat nul·les les converses telefòniques aportades en el judici contra 18 neonazis membres del Front Antisistema, una banda que la Guàrdia Civil va desarticular el 2005 en l'operació Panzer. L'Audiència considera ara que la informació per la qual la justícia va autoritzar les escoltes telefòniques no era suficient per vulnerar el dret fonamental del secret en les comunicacions. Per tant, totes les informacions obtingudes arran d'aquestes escoltes es consideren nul·les. Al judici, que va quedar vist per sentència a mitjan juliol, només hi van comparèixer 16 dels 18 acusats. Els 2 que no es van presentar van ser jutjats en rebel·lia. Durant el procés, que ha durat prop de 9 anys, la Guàrdia Civil va destruir les armes que es van intervenir a la banda, la qual cosa va aixecar nombroses protestes per part de l'acusació popular. La Fiscalia demanava penes que sumen més de 42 anys per als 18 acusats, entre els quals hi ha el regidor d'Espanya 2000, de Silla, Alejandro Serrador, i l'assassí de Guillem Agulló, Pedro Cuevas. Acció Cultural del País Valencià, Esquerra Unida, Esquerra Republicana i el Bloc formen part de l'acusació popular i esperen rebre demà la sentència per plantejar recurs.